En Pau i la Laia són astronautes. En Pau, l'extraterrestre, mira per la finestra. Els ulls se l'il·luminen de la il·lusió. Tots 5, i li brillen d'un color lila fluorescent que només agafen quan està realment capficat. Fa una setmana que l'internet intergalàctic va llegir que la probabilitat de que hi haguessin altres formes de vida a l'univers era molt alta. Potser la seva espècie no ho descobrirà mai, però li agrada pensar en aquesta possibilitat. El cap d'en Pau l'extraterrestre imagina aquests alienígenes estranys igual que les pel·lis hologràfiques que els pares li posaven de petit. Uns humans fastigosos, caminant a dues potes, amb els dos braços penjant, lluitant entre ells com primitius, amb espases de ferro en comptes d'espases làser, i vivint en edificis quadriculats i enganxat al terra, en lloc dels tradicionals superfícies voladores hexagonals. I és que aquest món de fantasia queda molt lluny del seu dia a dia. Ell és un estudiant de l'avorrida carrera de mecànica espaciotemporal, amb especialitat en mineria d'asteroides fòssils. Per això, per escapar de la rutina, li agrada mirar el cel des de la finestra. Però tard i alhora sempre apareix la seva mare dient-li que toqui de tentacles a terra, que la seva realitat està en el seu planeta i que si no s'acaba la verdura hidropònica del sopar, li posarà demà per esmorzar. Bona nit, som en Pau i la Laia i això no és un conte infantil. Som germans, som companys de pis i amb aquest programa us portem al sofà de casa a la ràdio per parlar amb gent interessant. Avui ens acompanya un col·laborador que ha guanyat l'Oscar al millor friki d'Interstellar, el nostre Matthew McConaughey particular, Joan Francesc Garcia. I farem un gin tònic amb el millor divulgador científic del planeta, el nostre flippy de capçalera, Alberto Fernández. Bona nit i benvinguts en Pau i la Laia. Estem en directe, són les 10:49 minuts i avui serem astronautes. Però què farem abans d'això? Abans, com sempre, Laia, parlarem d'una cosa molt més important. I avui sí que és molt més important, i és que, estimats oients d'en Pau i la Laia, us he d'explicar que en Pau m'ha picat el crostó. Em faig la simpàtica perquè estem en directe, però m'ha enfonsat una mica i us explicaré què ha passat. Vaig penjar una story perquè porto les xarxes també d'en Pau i la Laia, dient que ja ens podíeu veure en el vídeo del YouTube. Aquest era el missatge que jo voldria traslladar. I vaig dir, fent-me, en un accés de generació Z, quasi bé, rossant-la, vaig dir, ja ens podeu veure el Geto al YouTube. I vaig fer una fletxa que jo mateixa vaig dibuixar i ho vaig enllaçar al YouTube. Immediatament vaig haver de fer una trucada d'emergència dient que s'havia passat, creient-se que era Broncano. No passa res si no tens edat per parlar així, però potser no connectes amb la generació Z i no passa res. I punt. En fi, no recordo com va acabar el tema. Hi va haver una discussió bastant interessant. Va borrar l'story sense que jo ho sapigués i la pròxima posaré Gepeto. Perfecte, doncs ens agafem en aquesta amenaça i estarem tots esperant, sobretot jo, per borrar aquest story. I, hòstia, m'ha agradat molt de la presentació que has parlat d'en Flippy i a mi això em queda com una cosa d'anys enrere, però... És la gràcia que és una decadència romàntica en positiu. Però em consta que l'Hormiguero s'està fent encara. Sabem si hi ha en Flippy, Laia? No crec que ja no hi ha en Flippy. Ens xiven el nostre públic fa que no m'ha dit. Ens xiven que ja no hi ha en Flippy. De fet, abans hi pensava, quan he llegit el guió aquest que havies escrit, i és que realment és com una cosa molt millennial. Jo sé que existeix l'Hormiguero perquè a la Resistència en parlen i en fan referència. Jo si no diria que està mort, i això ho mirava quan era petit. Ens portem 3 anys, eh? Vull dir que si aquest serà el to de l'entrevista, deixem-ho clar. És un personatge que has agafat tu mateixa, llavors ara assumeix les conseqüències. És veritat que no l'he consumit mai en directe, l'Hormiguero, i també sé que existeix i sé inclús el Flippy. Exacte, doncs jo el que us volia explicar és una cosa que no té res a veure, i és que aquest cap de setmana vaig sortir de festa, i vaig sortir de festa en una festa major, que és algo molt d'estiu, molt d'ara, i a les festes majors passen moltíssimes coses. Però una de les coses interessants que passen, almenys de les més boniques, és que et retrobes amb amics de fa molt de temps, del poble segurament, que no veies, de la infància, de l'escola, i això em va passar aquest cap de setmana, que em vaig trobar amb la Irene en concret, que em va dir, primer de tot, que era oient del programa, per tant, estem encantats de que així sigui, punt positiu per l'Irene, i a més em va dir que, no sé si recordava, com vosaltres sabreu, el nom d'aquest programa, En Pau i la Laia, està inspirat en uns contes infantils il·lustrats per la Pilarín Vallès, i em va dir, diu, és que aquests contes els passava jo
després de jo i la meva germana haver-los llegit amb nosaltres, Pau i Laia. Per tant, des d'aquí faig una petita referència a l'Irene Iglesias i la saludo també per una cosa que m'interessa molt, que és que jo no li diré que he parlat d'ella i així sabré si realment escolta o no escolta el programa. Amics de l'Irene, no li digueu que la nombrem, perquè si no s'espatlla el joc. Gràcies pels llibres, per cert. Mira que lluny que han arribat i a veure si venen un dia a l'estudi. Vinga, gràcies pels llibres i arrenquem. Recordem que estem en directe, com sempre, al 94.6, avui i cada dimarts a les 11 de la nit. I també ens podeu escoltar, com sempre, als podcasts a l'Spotify o al YouTube. I, si ho preferiu, també ens podeu veure les cares o els jetos, com preferiu, sempre buscant en Pau i la Laia. Vinga, passem a un tema molt més important, perquè a aquestes alçades de la pel·lícula la gent ja sap que el més interessant aquí passa abans d'obrir els micros. Per tant, Laia, sisplau, explica'ns què ha passat abans del programa. Els oients més fidels ja sabeu que quedem amb el convidat una hora abans de començar l'emissió en directe i prenem alguna aquí al costat, a la plaça Osca, i xerrem una mica, ens coneixem millor i li expliquem els detalls del programa. Així d'aquesta manera aprofitem per acabar d'analitzar-lo bé. Amb l'Alberto he de dir que ens coneixem de fa temps. No us podria dir ben bé de què ens coneixem ni quants anys fa exactament. Però sé que m'ha regalat 3 llibres. I per què no? Això també pot ser una unitat de mesura. Des del minut 1 que li varen proposar de venir aquí a la ràdio com a convidat estava molt dins. I és que a més de la ciència també li encanten els mitjans de comunicació, ja ho notareu. Romàntic com és, em jugo al cap a que la ràdio és un dels seus preferits. Avui ha arribat sol, ha arribat puntual, de fet ha sigut el primer en arribar, està molt moreno, quasi bé no el coneixia i fa cara de bon viure. Es queixa una mica de la calor però va cada dia a la platja. I és que l'Alberto portava gairebé 7 anys a Madrid i fa poc que ha tornat a instal·lar-se a Barcelona. Se'l veu content. I si li dius que t'expliqui què està fent, no acabareu mai. Sempre té 2.000 projectes en marxa i uns altres 3.000 que estan en ment. Ha participat a programes de tele, de ràdio, ha fet tropecientos articles, xerrades i tot, sempre amb el denominador comú de la ciència. Avui el tenim agobiat per si acabarem a l'hora o no el programa, ja que després ha quedat amb algú aquí al costat. Serà una cita? Ja li preguntarem, però sigui com sigui, vaig obrint el minibar, que d'aquí uns minuts el tindrem a l'altre costat de la barra. Perfecte, doncs això serà en res, 5 minutets, una mica menys, perquè abans el que farem és travessar un forat negre i tornar. Diuen que abans miràvem cap amunt somiant amb quin lloc ocuparíem entre les estrelles. I ara mirem cap avall preocupats amb quin lloc ocuparem entre la pols de la Terra. Si encara no ho heu endevinat, això és Interstellar, perquè a continuació posarem la nostra nau, aquesta petita nau radiofònica, a disposició del nostre pilot espacial particular, que és el Cooper de l'Eixample Esquerre, Joan Francesc Garcia. Bona nit, Joan Francesc, com estàs? Bona nit, Laia, bona nit, Pau, bona nit, germans, els nostres Jonas Brothers particulars. Què tal? Com estàs? La veritat és que és un honor estar aquí. He hagut de treballar molt per arribar fins aquí. I imagino que, a més, és un honor... És un honor per part meva, Imagino que també és part de l'honor entrar amb aquesta música, perquè explica'm, quants cops has vist Interstellar? Intentaria no exagerar i estaria... que està bastant de moda dir un rank. Entre 15 i 25, segurament no m'equivocaria. Més tirant cap a 25, ok? I la pregunta que realment m'interessava, que és que has plorat tota i cada una de les vegades que has vist la peli? Doncs és trist, però segurament vaig deixar de plorar. En algun moment vaig deixar de plorar. O sigui, es deixa. I segurament és una pena. En tot cas, estem aquí per explicar una mica els entresijos d'aquesta pel·lícula. Doncs hi ha llum al final del túnel, algun dia deixarem de plorar, jo encara no he arribat, i si et sembla et faig una proposta, que és canviar-te aquesta música, que és una mica de bajona, i et poso música de col·laborador i ja arrenquem. Explica'ns, què has vingut avui a dir-nos aquí? De fet, em va molt bé que em canvies la cançó, Pau, perquè la veritat és que, si bé et vaig dir que parlaríem d'Interstellar, ja saps que no sóc una persona d'idees fixes i he canviat d'opinió aquesta tarda reescrivint el guió. Llavors, Interstellar serà l'excusa per parlar del que seria el nostre, que seria una mica... Parlarem una mica del manual de l'expert de bar. Vale. Jo em sento molt més còmode perquè no he vist Interstellar i m'agobiava. No, però tot això no deixarem mai Interstellar, és a dir, serà el guió una mica el que ens anirà guiant, però mai millor dit, però parlarem una mica del que jo anomeno el listillo de bar intergalàctic.
Jo també em quedo més tranquil perquè sé que si d'algun tema saps perfectament i de primera persona és precisament els experts de bar. Correcte, avui vinc una mica a ensenyar-vos com defensar-vos en poc menys de 5 minuts en conversa de bar i sense tenir ni puta idea de res sobre la pel·lícula, el per què Interestelar és la millor pel·lícula de la història. Doncs Laia, pren nota perquè tu que no l'has vist segur que t'interessa. De fet, no us cal saber-ne de cinema, no us cal saber-ne de música, ni de fotografia, ni d'escriure guions. És més, no cal haver-la vist. Laia, sé que això t'ajudarà. No cal ni tan sols que hagueu trepitjat mai una sala de cinema. Només un bar. Aquesta sóc jo. Doncs crec que si escolteu atentament aprendreu tips bàsics per moure's en converses de bar. Perquè no ens enganyem, veig molt de hi-ha-ha, però aquí amb 4 cervesetes tots hem defensat coses indefensables, perquè la cervesa et dona aquest puntillo, no? Aquest convenciment del que estàs dient. Perquè sí, perquè és el que fem els experts. Parlar de tot sense saber una merda de res, a sobre fer-ho amb confiança, com si ens anés la vida, com si ens cobréssim €1 cada vegada que diguem lo bo que és Christopher Nolan. Sobretot com si ens anés la vida, sí. Sí, fent un traveling especial. Christopher Nolan és una persona especial. Així que aquí van 3 tips, intentaré no allargar-me massa, però van 3 tips per ser el listillo de bar intergalàctic. Primer tip, aquest seria bastant genèric. És a dir... Un moment, perdona que t'interrompi, Joan Francesc, però jo crec, Pau, que per seguir amb la tònica i donar un fil conductor en aquest programa, ja que va de tips, ja saps que està bé si fas un acord? He sentit que tenim una numeració. Estem parlant de checklist? Estem parlant de tips? Sí. En aquest cas em tocarà fer la cortinilla. Crec que m'atrevirem l'anti-checklist. Tenim un oient del programa. Què necessites? Algú una mica misteriós, una mica especial? Endavant. Ens m'ho inventaré igualment, Vull dir, jo pregunto, però... I tant. Vinga. Segurament Hans Zimmer això t'ho arreglaria bé. Però l'idea està allà. L'idea està allà. Primer tip, seria un tip genèric. Tant ens serveix per parlar d'Interestelar com, jo què sé, de la prima de risc o de la meteorologia, que és utilitzar sempre de la vida anglicismes. Utilitzar anglicismes és l'ABC dels experts de tota la vida. I us sembla una tonteria, però és el que fan tots els cretins, listillos, crítics de cine que pots llegir a Film Affinity. No diré noms, però per exemple, Carlos Bollero del País, si ens estàs escoltant, eres un flipao. Aquí tenia apuntat risses. Vale. Per tant, som-hi amb els anglicismes. En el cas Interestelar no parlarem mai d'actors, apunta Laia, si parles d'Interestelar mai d'actors, sinó que parlarem de cast. Tampoc parlarem mai del guió ni de la seva complexitat, sinó que parlarem de screenplay i afegirem si pot ser una metàfora geomètrica com podria ser un screenplay tan polièdric i rodó al mateix temps. Per suposat, mai parlarem de pressupost, que ja de per si podria ser un tema bastant tècnic, sinó que parlarem de budget. En total ens podria quedar una cosa així, sisplau, Pau, si pots baixar la música, que posarem una mica de tonecillo, de listillo de bar. Endavant. Home, doncs la veritat és que amb el budget que disposava Nolan es podia permetre un cast com el que té, amb Anne Hathaway, McConaughey o Michael Caine. Tot i així, el que em resulta més amazing seria la capacitat de crear un screenplay tan polièdric i tan rodó al mateix temps. És un producte molt finet que va molt més al concepte blockbuster. Endavant, doncs. Compre moltíssim arrastrar les paraules. És el nostre expert de bar. No sabíem l'arrastrar les paraules, però bueno, agafem el consell. Jo diria que és molt important. Fins i tot diria que és molt important. I si no et fa res, seguim en el següent tip. Bé, si en aquests moments encara teniu gent a la taula del bar, ja sou oficialment l'imbècil número 1 del bar, però un bon capullo no descansa mai, per tant, aquí va el segon tip, sisplau. No amaguis l'ukelele, que ens aniria molt bé un segon acord. En el cas que ens pertoca, i no oblidem, estem parlant d'Interestelar, aquest sí que és un consell més directe de la pel·lícula. No hi ha spoilers, però et pot donar molta dada bona, Laia. Callo i escolto, que encara aprendré alguna cosa. S'ha de parlar principalment de 3 personatges. Christopher Nolan, s'ha de parlar de Christopher Nolan, que és el director. Director. S'ha de parlar de Hans Zimmer, compositor. I s'ha de parlar de Kip Thorne, que segurament, Alberto, es pot dir alguna coseta després. Què s'ha de saber de cadascun? No massa cosa, perquè al final l'expert de bar no sap de res, però sí que unes quantes dades poden ser bones. Christopher Nolan és el director, és un crac, és un fenòmeno, és un tio força conegut amb el que segurament algú de la taula del bar ja sabrà algun títol. Per tant, no us sorpreneu si algú us treu Origen a sobre la taula. Si algú que viu més per gràcia us pugui treure fins i tot Memento,
Però el punt clau és que quan parleu de Nolan heu de parlar sempre de Following. Following és una merda de pel·lícula que va fer Christopher Nolan amb el seu germà als anys 90 amb, crec que 4 pessetes i una handicam, on un tio en blanc i negre es dedicava a perseguir un altre durant tota la pel·li. Tu no entens res i el més rellevant és una enganxina de Batman que surt a una de les portes on entra el protagonista. I dic rellevant... Això ens agrada. I dic rellevant perquè posteriorment Christopher Nolan va dirigir la trilogia de Batman. Cuideu que si expliqueu això, igual algú es creu de veritat que sabeu de la vida. Conviden a la copa segur. Seguríssim. Però aquest últim fun fact és de regal, fun fact sempre de la butxaca d'un expert, allà on estigueu. Perfecte, doncs ja gairebé som experts, però tens algun altre... Ens falta un últim... De fet, no, això estaria dins del segon tip, crec que no entra cor. Perdó, 2.2. Sí, 2.2. És un mig acord. És un mig acord. I és l'acord dedicat a Kip Thorne, un astrofísic de l'hòstia amb qui Jonathan Nolan, que seria el germà petit de Christopher, va reunir-se per fer el guió conjuntament. Posteriorment, en Kip Thorne ha hagut de fer un llibre que es diu The Science of Interstellar per explicar tot l'entramat de la pel·lícula perquè molta gent es va quedar una mica a mitges. Vigileu en parlar d'astrofísica, relativitat del temps, agujeros de gusano o wormholes, perquè la física no és temàtica d'expert. Important, warning, Houston, no parleu mai de física amb un físic a la taula. Si hi ha un físic a la taula, segurament el millor que podeu fer és aixecar-vos i marxar. Polièdric, rodó, no ens moguem d'allà. Exacte. Últim, el 2.3, que diríem, parlem de Hans Zimmer. Vaig bé de temps, no? Vas perfecte. Molt bé. Jo només estic nerviós per encaixar el meu acord, però la resta tot ok. 2.3 és Hans Zimmer, no sé què ens has fet perquè amb l'ukelele no ho sé veure, però en tot cas, si fos un la menor seria molt de Hans Zimmer. Què hem de dir del gran Hans Zimmer? Hem de parlar del Rei León? Hem de parlar de Gladiator? No. De l'únic que hem de parlar és de la banda sonora d'Interestelar, que no va guanyar l'Oscar. I us llenço una pregunta aquí, germans, i l'Alberto igual si la vol contestar. Sabeu qui li van donar l'Oscar a millor banda sonora? Mare que l'Alaia s'ha posat. No, és que estic indignada. No es ve aquí de col·laborador a deixar en evidència els germans. No, jo tampoc ho sabia. He hagut de buscar a la Wikipedia, que és la millor font que tenia. Anirem d'experts. Endavant. Li van donar el Gran Hotel Budapest. El Gran Hotel Budapest, ara ja m'aniria d'expert, li van donar el Gran Hotel Budapest, que realment no ho sabríeu identificar la banda sonora, en canvi Interstellar, sí. Al final el temps posa les coses al seu lloc. El tema és indignar-se molt, indignar-se fins no poder més. L'expert sempre té un punt d'enfadat. No és igual, si té raó o no té raó, si ens agrada Interstellar, doncs molt millor i culpa de l'acadèmia. Emotional. I tercer tip, i ja últim, aquí l'expert es posa metafísic, aquí l'expert es posa romàntic, aquí l'expert parla de per què Interstellar és la millor pel·lícula de la història, i és perquè Interstellar és una història d'amor. Interstellar és bona perquè parla de l'amor, d'amor fraternal, de pare a filla, de l'amor com a unitat de mesura, de fet ho diuen, literalment, d'amor irracional, d'amor que t'agafa, regira per avall, de l'amor en la presa de decisions, d'un amor que transcendeix en el temps. Interstellar no és ciència, amics, Interstellar és amor, perquè totes les grans pel·lícules són grans històries i totes les grans històries són històries d'amor. Joan Francesc, moltes gràcies. Agafem aquest titular al vol per publicar-lo demà mateix i avancem amb el nostre convidat d'avui, que veiem que ja està fent que sí amb el cap, llavors jo crec que té ganes de parlar. I s'està omplint el got, també. Així doncs, us lo introdueixo. Avui parlarem amb un enginyer que sí que és polièdric. És un tipus renaixentista, com ja no n'hi ha. El primer que ressaltaré de l'Alberto és que és tot intensitat. Intensitat en tot el que fa i en tot el que sent. Intensitat que dona, però alerta, que també la demana. És un apassionat de la ciència, un backpacker incansable i un melòman empadernit, que de fet confesso que a mi m'ha descobert un dels meus artistes de capçalera. Això sí, sempre cantautors i, evidentment, dels intensos. Recordo que ara fa un any, deu fer un any, que vàrem sopar tots tres, l'Alberto, en Pau i jo, la Laia. I vàrem parlar de temes en aquell sopar tan inconexos i interessants com poden ser el postfranquisme, el món del show business a Barcelona, també sobre la revolució agrícola del segle XVIII i d'uns rituals funeraris que es practiquen en una regió concreta de la Índia. També vàrem discutir sobre el potencial real del blockchain i, com no, sobre la felicitat.
També vàrem abordar la gran pregunta, és millor viure a Barcelona o a Madrid? Ell, que portava pràcticament 7 anys a Madrid, ens va prometre que es mudaria aviat. I així ha sigut, i és que aquí el tenim. Un perfil tan eclèctic com interessant, avui amb nosaltres, Alberto Fernández. Alberto, molt bona nit, com estàs? Bona nit, super sorprès que em tingueu també en considerat. Abans de que arrenquis, perquè ja sabem que quan arrenques no pares. Està sonant aquest Sunrise Number 1 que ens has proposat tu. Què hi ha darrere d'aquesta cançó? Doncs aquesta cançó té una història molt maca i que a més lliga perfectament amb el que venim a parlar avui. L'any 2011 la NASA va fer un concurs, l'any 2011 es van retirar definitivament tots els transbordadors espacials que van tindre molts èxits, també alguns fracassos, va morir gent, i l'última missió, que és la de l'Endeavour, que va anar a l'Estació Espacial Internacional, doncs tots els transbordadors tenien com a norma aixecar els astronautes que viatjaven amb ell amb una cançó. Llavors, amb l'última missió, la que tancava definitivament l'etapa dels transbordadors espacials, perquè els altres ja estaven retirats, només quedava l'Endeavour, doncs van fer un concurs a nivell mundial per triar l'última cançó que sonaria. I el que va succeir és que es van presentar des de U2, Beyoncé, un piló de gent, Justin Timberlake, etc. Però va guanyar, curiosament, un petit grup asturià que planava 50 persones en bars i resulta que va fer aquesta cançó que crec que és una oda a l'alegria i a l'actitud davant dels problemes. De fet, la lletra ja diu encara que plogui o brilli o hi hagi molt de brillo, doncs quan estàs a l'espai tot és bo. I res, va sonar i de fet podeu trobar vídeos a YouTube on es veuen els astronautes aixecant-se amb aquesta cançó i em semblava molt interessant per lligar el tema. Doncs bé, jo ja he apretat el repeat de l'Spotify perquè vagi sonant en bucle, ens agrada aquesta cançó i la recordarem com el dia que Astúries va guanyar a Beyoncé. Exacte, amb el doble de vots, precisament. El que ens ha quedat clar fins ara segurament és que tens una relació molt especial amb l'espai. Com és això? A veure, Alberto, ubica'ns una mica, aterra'ns, d'on ve? Sí. Si em deixes, de fet, inclús que despulli una mica la teva intimitat, tens un telescopi que estimes molt i amb el que acostumes a passar les millors nits o així ens ho dius. Què t'aporta? A mi m'intriga què t'aporta, què et fa sentir, què t'agrada tant de l'espai? És que et sents petit davant de la immensitat? Et vols sentir insignificant davant del cosmos? Busques defugir la realitat? Vale, de fet, tinc 3 telescopis, un per diferents objectes celestes del cel, un per objectes propers, un llunyans i un entremig, que és el que més em porto per ahí. A mi perquè m'agrada, de fet jo tinc la teoria de que a tothom li agrada això, i ho he provat a més. Gent que estava molt allunyada d'aquests temes, quan li ensenyes Saturn amb un telescopi amateur i el veu mig borrós però està veient ell directament i està veient els anells, tothom fa la mateixa exclamació. Hòstia, és que està aquí. Sí, evidentment que està aquí, però en aquell moment es crea un llaç automàtic entre la persona i les curiositats que hem tingut de l'ésser humà des de sempre amb el que realment està allà fora. I crec que a tothom li agrada. Què m'ha passat a mi? Doncs crec que he portat això més enllà i, com ha dit la Laia abans, soc molt intens, potser, i encara ho he portat com a fil conductor de la meva vida. Em va començar a agradar això, jo recordo, ho he pensat molts cops, per 3 motius. Van ser els 3 motius que van encendre aquesta flama i un va ser un cop que el meu avi una nit d'estiu em va explicar com funcionaven les estacions i em va sorprendre molt que el fet de que la Terra estigués més lluny, quan està més lluny és quan és estiu, que va una mica en contra del que podríem pensar. I per altra banda també va ser quan el meu germà em va explicar que quan estem veient un estel o qualsevol objecte de l'espai, en realitat estem veient com era en el passat, perquè la llum triga un temps en arribar fins a nosaltres. I això em semblava fascinant, perquè realment la realitat no és tal, la veiem desfasada, a un petit lag. I ja, finalment, el tercer punt va ser que vaig descobrir a un autor, un divulgador científic que m'ha acompanyat no només a mi, sinó crec que la majoria de gent nascuda als 80 fins avui dia, que es deia Carl Sagan, i que crec que ha tingut la major habilitat en la història de divulgació per poder explicar aquestes coses de forma poètica per a tothom i propera. Molt bé, doncs explicava la Laia quan et presentava tu que tens una mica un perfil renaixentista. Llavors, toques 1000 disciplines i a més t'apassionen i et brillen els ulls amb totes. Com ho encaixes això i com ho portes en una època en què la gent més aviat està obsessionada amb la superespecialització en termes concrets? Doncs al final ho veig des del punt de vista de que aquí us en riureu, però hi ha una novel·la que es diu Fahrenheit 451 de Ray Bradbury que el que diu és que quan és una història, una distopia on
transcorreix en un món futur on s'han cremat tots els llibres i la gent memoritza els llibres. Jo vaig llegir aquesta novel·la des de ben petit i llavors vaig decidir que això podia passar i que m'havia de llegir tots els llibres possibles de qualsevol tema, perquè si mai passava havia de saber transmetre-ho a les següents generacions. Llavors vaig aprendre moltes coses i això crec que ha fomentat la meva curiositat. També he de dir que la meva família en general m'ho ha inculcat molt, perquè a casa sempre he tingut llibres i de qualsevol mena i que en certa manera sempre hem amat des d'història, política, passant per ciència, en fi. Doncs parlant de llibres, precisament, no només memoritzes, sinó que també els escrius. Què tens entre mans, et volíem preguntar? Amb què estàs ara? Perquè sempre Que ens són mil puguis projectes. explicar. Sí, no, però si us lo explico tendré que mataros, no? Bé, actualment vaig firmar un contracte amb una editorial força important per escriure un llibre que precisament tractarà sobre anècdotes i de més de la història de l'astronàutica. Normalment els tips principals de la carrera astronàutica es coneixen, però per sota hi ha coses molt curioses, divertides, traumàtiques, però també cutres, que abans en parlàvem mentre estàvem a baix. Llavors, és una mica el llibre va una mica en aquesta línia. Alberto, rebaixant una mica el nivell, si em permets, d'aquesta conversa, algú més terrenal que... Em poso profund. No, algú també molt profund. L'espai t'ha ajudat a lligar? Sí, molt. No hi ha més Fixa't que estava preguntes. pensant el mateix. Quan ha Me'l començat a imagino dir amb un telescopi sota el el braç. telescopi, Ho he de reconèixer, l'avi ho he de i reconèixer. l'altre ha dit això, li falta un llacet i... La part bona és que La gent molta puja gent a casa. diu, anem un dia a estirar-nos a veure els estrells i tal. La part bona per mi és que jo les puc explicar. I això mola molt. No, però està perfecte perquè ara ja puc obrir Amazon i començar a buscar telescopis per posar a la terrassa de casa. Així doncs, i en col·lació del que ens estaves explicant, de que hi ha passatges una mica cutres de la carrera espacial que molts cops desconeixem, què et sembla, Alberto, si ens ajudes a desmuntar mites, no? Aprofitant que aquesta setmana es compleixen els 50 anys de l'arribada de l'home a la Lluna. Per exemple, si et dic, Alberto, l'home realment va arribar a la Lluna? Evidentment que sí. Però saps que hi ha teories conspiratòries, oi? Totalment. Es desmunten en un minut, cada argument que donen en un minut està desmuntat. Què et fa pensar tu? Com defensaries que l'home sí va arribar a la Lluna? Si hi hagués, en el món aquest de la conspiranoia de l'arribada de l'home a la Lluna, hi han com varis arguments que es repeteixen sempre, però em centraré en un parell que crec que són demolidors i precisament són els que no són palpables, d'acord? Perquè, per exemple, analitzar fotografies i a més són proves molt empíriques, però hi ha alguns que, si apliquem la racionalitat i intentem entendre'ls, veurem que és definitiu. El primer de tots és que va ser una carrera espacial, una carrera política en el fons i mig militar entre la URSS i Estats Units. Tant la URSS com els Estats Units tenien espies a l'altre bàndol, però molts. Era increïble, de fet s'ha filtrat en els últims anys la quantitat de gent que hi havia i pràcticament 2 de cada 10 treballadors en el projecte per arribar a la Lluna o a l'espai de cada país eren espies. Quan els Estats Units va fer arribar l'Apolo 11 a la Lluna, els russos tenien espies a tot arreu i no van dir res, van acceptar la derrota. A mi això em sembla demolidor. Quin millor motiu, si saps que és un frau, per deixar en evidència el teu rival número 1 a nivell polític, a nivell científic, d'enginyeria, de poder militar, etc, que poder dir, no, mira, és que tenim aquí les proves. I no ho van fer. I estem parlant que potser hi havia més de 2.000 persones, 2.000 espies a cada país. M'encanta l'argument dels espies, ja no l'havia sentit mai. És molta gent. I l'altra ve una mica també en aquesta línia. En el projecte Apolo van participar directament 400.000 persones, enginyers, administratius, de tot, i indirectament 1 milió de persones, inclús gent d'Espanya. I ningú es va xivar de res quan a Juli César el volien... Les conspiracions a la història de la humanitat són cutres, vull dir, es saben davant mà. Quan a Juli César l'anaven a assassinar ho sabia tot a Roma, i de fet li van dir, el van matar el 10 de maig i li van dir, perdona, el 10 d'abril, i el mateix 10 d'abril Juli César li va dir a una persona d'allà és el dia 10 i encara m'han matat, i li van dir sí, però no ha acabat el dia 10, i al final del dia el va matar el seu fill. Però per exemple, l'escàndol Watergate es va saber als 6 dies. Va haver-hi un escàndol amb la NASA, que va ser amb el transbordador Challenger, que va petar, i va ser per una junta que havien comprat de forma molt barata, etc. Es va saber als 4 dies. Les conspiracions de per si són cutres, no som capaços de guardar-nos un secret entre nosaltres, entre molta gent. Imagina't entre 1 milió de persones. Sí, de tant surt algú que diu jo hi vaig treballar, sí, aporta alguna dada, algun document realment oficial, contrasta. I no n'hi ha realment de dades. Crec que ens humanitza saber que tots som cutres, no?
Som així, som cutres però som molt macos. M'agrada molt el tema de que les conspiracions són cutres i, sens dubte, l'arribada de l'home a la Lluna no és una conspiració, però això segurament no salva a la NASA de que tingui una sèrie de coses cutres i jo el que sé és que tu en saps unes quantes. Sí, de fet m'agraden molt aquestes històries perquè realment, com dius tu, ens humanitza molt. Per exemple, sempre hem escoltat que bueno, Neil Armstrong va ser la primera persona que va trepitjar Això m'agrada molt, Sí. perquè n'hi ha un que no va baixar. Sí, Explicaràs això? No, això m'agrada molt a mi. Michael Collins, Michael Collins. Va quedar el que de pobre. fet és l'home més solitari de la història de la humanitat perquè ha estat més lluny que ningú a la part oculta de la Lluna i sol durant diverses hores i incomunicat perquè no hi havia visió directa amb la Terra. Llavors estava sol. Aquell divendres a la nit que no tens plan, pensa en ell, no? Pensa en Michael Collins. Perquè a més, orbitant, i corregeix-me si és veritat, passava per la part fosca, no entenc? Sí, clar, donava la volta i al donar la volta estava incomunicat de res, no tenia visió directa amb la Terra, no podia comunicar-se amb ningú i va estar unes hores sol. De fet, no sabria què passaria, ni tampoc sabíem què hi havia a la part oculta. Llavors, era un misteri. I va estar per allà donant voltes. La trajectòria estava fent, o sigui, ell anava tirant. La volta la feia. No però- havia de fer res, ella estava allà, jo m'imagino mirant per la finestra i mirant així a la part oculta, veient si veia alguna cosa, però estava a les fosques. De fet, us haig de confessar que sabeu que el programa el comencem amb un conte petit que sempre llenço al principi per obrir el programa, i una de les opcions que tenia, i que de fet tinc un mig paràgraf escrit, és la història de Michael Collins donant voltes sol i què li passa pel cap a aquest home. Potser me'l guardo i potser el traiem a la segona Hi ha temporada. entrevistes que li han fet molt interessants i que val la pena llegir-los perquè notes molt la part aquesta tan humana de sentir-te sol i de més. Parlàvem, us estava dient això, Armstrong va ser el primer ser humà que va arribar a la Lluna, però no va ser la primera cosa humana que va arribar a la Lluna. La primera cosa humana que va trepitjar la Lluna uns minuts abans van ser les caques dels astronautes. Perquè el mòdul espacial estava preparat per arribar a un cert pes, perquè a l'espai tot el que es llença està... El combustible necessari per llançar-lo està calculat al mil·límetre. I, clar, el mòdul lunar estava preparat per carregar un cert pes i després havien de buidar aquestes cagues i restes d'orines i a més a la Lluna, que de fet estan allà, i ara es tornaran a recuperar d'aquí uns anys, i havien de carregar uns quilos de roca. Llavors va ser la primera cosa humana que va trepitjar la Lluna. De fet, lligant-ho amb això, a la pròxima missió a la Lluna, l'objectiu principal no és analitzar la Lluna, és anar a buscar aquestes cagues, perquè estan plenes de bactèries. Això és real, és l'objectiu principal, anar a buscar aquestes cagues que estan plenes de bacteris per veure si han sobreviscut o no. Anava a dir just això, que típic i que identificatiu de la raça humana que arribem en aquest cas, un satèl·lit nou i l'emplenem de merda abans de que hi hagi res més. Sí, la brossa espacial és un gran problema, Vull dir, també és una part molt cutre nostra. Hem deixat coses allà, i una, precisament, parlant d'aquestes coses cutres que hem fet, és que ja, per exemple, va haver-hi un astronauta crec que va ser el 2013 o 2012, que estava fent una reparació fora de l'Estació Espacial Internacional i portava una bossa amb moltes eines valorades en desenes de milers de dòlars, perquè són molt especials per treballar amb microgravetat, etc. I va donar un cop i la bossa aquesta se'n va anar volant. I llavors, ara mateix tenim una bossa amb eines orbitant la Terra que fa de brossa espacial. La qüestió és, no van ficar-hi cap cordill perquè la portés lligada? No se'n van donar compte fins llavors, en 60 anys de carrera espacial, no es van donar compte fins llavors que quan algú surt a l'espai hauria de portar les coses lligades. Sort que el van lligar en ell. En línia en això, què et sembla si ens ajudes a posar en perspectiva una mica la carrera espacial més enllà de les missions a la Lluna? A veure, alguna d'aquestes anècdotes que només tu saps. Quina et vindria al cap? I som conscients de l'atraco que això suposa? Mira, hi ha un parell de coses que em semblen interessants. La primera és que la carrera espacial no hi ha una data definida de com va començar o quan va començar, perquè des de principis del segle XX es van començar a fer proves, diferents persones a diferents parts del món per poder llançar coets suborbitals. Però a mi m'agrada sempre, i de fet el llibre el que estic escrivint comença en aquesta data, diguéssim que la fita per mi més important va ser quan quedaven mesos perquè acabés la Segona Guerra Mundial. Va haver-hi una operació que la gent no coneix, que es deia l'operació Paperclip, entre russos, rivalitzaven russos i americans, era la final de la Segona Guerra Mundial, però començava la Guerra Freda, on va haver-hi una competició brutal, amb morts i tot, una guerra, una subguerra dintre de la Segona Guerra Mundial, que en la Segona Guerra Mundial eren aliats, però per sota en aquesta operació eren rivals, per això dic que van haver-hi morts en ambos bàndols, per intentar capturar tots els científics alemanys. Per què? Perquè els científics alemanys havien desenvolupat un coet que es deia V2, que tenia la capacitat de ser intercontinental i a més molta potència, carregar molt de pes i a més, i va ser l'origen diguéssim, dels coets americans i en part també l'origen dels coets russos. Els russos, diguéssim, que van desenvolupar molt més la seva tecnologia. Llavors van haver-hi morts entremig i la millor part se la van emportar els russos, però és veritat que els americans es van emportar els caps. Diguéssim que uns es van emportar tots els enginyers i els americans els jefes, que un va ser Ernest von Braun,
que va ser l'inventor de... Bueno, el pare de carrera espacial americana i que de ser nazi i de fer bombes per matar en tothom li van donar la nacionalitat americana i va acabar sent un ciutadà idíl·lic. Uau. Fort. Aquesta és una història molt interessant. N'hi ha Per més. exemple, jo una que m'has donat abans un titular, quan pujàvem, i m'he quedat amb les ganes de saber més. Afaitar-se, barba. Et diu alguna cosa? No sé el Sí, final. hi ha coses molt humanes, Per exemple, t'explicaré dos molt ràpides. La d'afaitar-se i un sàndwich. Un sàndwich pot ser molt perillós, també. La d'afaitar-se és que, bé, no estava plantejat, ningú se li havia corregut que un astronauta es volgués afaitar a l'estació espacial o a una estació espacial qualsevol, i llavors els respiradors, i que al final allà no tens aire, llavors has d'estar reciclant permanentment l'aire. I no estan preparats per, diguéssim, engolir grans... estan preparats per engolir... per parar objectes grans, no petits, perquè tampoc ningú es pensava que es tallaria les ungles allà ni res. I va haver un astronauta que va dir, però jo m'afaitaré aquí, i es va començar a afaitar, i llavors quedaven palets molt petits. Aquests palets van anar... L'aspirador els anava aspirant dels conductes de ventilació, i el que va passar és que van taponar un filtre, aquest filtre va provocar un sobreescalfament. Clar, perquè els forats, diguéssim, per on passaven els palets eren molt grans. No pensaven... Sí. El que no volien és que entrés per allà un destornillador, però els palets sí. Llavors van acabar taponant un filtre, aquest filtre es van escalfant, això va activar alarmes i sensors i van estar a punt d'haver d'avortar la missió i haver de marxar amb una sonda de salvament. I confirmem que som cutres. I una altra, aquesta és genial, la del sàndwich, a mi m'encanta, d'un astronauta que es deia John Young. Va ser en el projecte Géminis 3, que va ser un dels precursors de l'Apolo, on feien proves per orbitar i de més. Ell deia que es volien portar un sàndwich de roast beef i estava prohibit i se'l va ficar un mitjó. I clar, des de que se'l... No m'ho puc creure. En sèrio, des de que els vesteixen fins que arriben a l'espai pot passar 2 dies, perfectament, o un dia i pico. Llavors es va ficar un mitjó, en un mitjó a la sala del turmer, que sua, que va estapat, etc. Un roast beef és sofert. Exacte, un sàndwich de roast beef. I res, quan se'l va estar allà i quan va estar a l'espai se'l va treure, estava mig podrit, però, i de fet, les conversacions estan a YouTube, l'àudio de les conversacions, i també hi ha a la web de la NASA, hi ha la transcripció dels àudios, com li diu un company, però què és això? Un sàndwich de roast beef, però si no t'ho pots emportar, ja ho sé, però ja veuràs, vols provar-lo tu? Hòstia, fa mala pinta. I es passen 10 minuts debatent si provar o no el sàndwich, i al final un va decidir provar, li va començar a donar mal de panxa, i va arribar al Congrés dels Estats Units, van multar-lo, bueno, va ser un espectacle. Físic que m'ha interessat el tema del sàndwich, però inclús el tema del mitjó, perquè això no ho penses. Tu veus el traje de fora, clar, a dintre mitjons, calçotets, hi ha mudes, això és com anar de colònies. A part de les engrunes del sàndwich, que també eren un perill, perquè... Jo m'ho he imaginat de pan Bimbo tota l'estona. Sí, més que d'engrunes. Era rotllo així. I una mica d'aquests americans que són com un sap gruixut, estil... Els sàndwichs que s'enviaven a l'espai, que s'enviaven, els donaven sàndwichs, tenien una cobertura gelatinosa precisament perquè no sortissin engrunes. Aquest no, perquè estava agafat precisament d'un bar de molt a prop de la zona de llançament. Vull dir, és que no pot ser més cutre, saps? Estem parlant de John Young, el meu ídol. John Young. I ara buscant una mica més de glamour en l'espai, si em permets, i mirant cap al futur. És esperançador el futur espacial? Què en penses tu? És a dir, estem d'acord que és un àmbit, un sector, no?, que està en canvi brutal. Abans eren URSS i Estats Units, com dius, ara hi ha sector privat, hi ha SpaceX, Blue Origin, o el que és el mateix Elon Musk i Jeff Bezos. Quina serà la veritable revolució de l'espai? Serà la democratització? Tu mateix. Sí. I el que ens interessa de veritat, serem una espècie que viu interplanetària? Sí, de fet, interestelareja el futur? De fet, us recomano una sèrie que està a Amazon Prime, abans estava a Netflix. Però Mars, hi ha un espanyol. Però ara l'ha comprat... Sí, exacte. M'has parlat tu. Ara l'ha comprat Amazon Prime, que es diu The Expanse, és una sèrie de ciència-ficció, però que barreja, no? Crec que és molt fidedigna amb el que serà la història de la humanitat a curt plaç. De fet, jo crec que en 100 anys, més o menys, ja pot arribar a ser els inicis de com està aquesta sèrie i del que planteja aquesta sèrie. Què planteja? Doncs serem una espècie interplanetària segur. Vull dir, no ens queda una altra. Vull dir, per aproximadament 3.000 anys... Ai, 3.000 milions d'anys, que sembla molt, i és veritat que és molt, el Sol engolirà la Terra. I més ens val que no estiguem aquí, arribarà fins a la Terra, després esperarà. Més ens val que estiguem a Mart i a altres llocs. Colonitzarem asteroides, colonitzarem altres planetes, llunes de Júpiter, llunes de Saturn, i esperem que a altres llocs. No ens queda un altre també perquè la Terra està amenaçada constantment, i això és veritat, sona a pel·li d'Armageddon i Deep Impact, però està amenaçada. Constantment cauen 20 tones cada dia de material de l'espai a la Terra. I a vegades no passa res, o a vegades sí, però per sort, fins a dia d'avui, no ha caigut en zones habitades.
el 1911 o 1901, ara no me'n recordo exactament, no em mateu per això, va caure a una zona de Sibèria. Sí, a Rússia, no? Efectivament. Una llum... El fenomen Tunguska. Va arrasar 200 quilòmetres a la rodona. I per què va caure allà? Que no hi havia res, només era un bosc gran, amb molts pins i ja està. I 200 quilòmetres, es diu ràpid. No hi ha cap bomba humana que hagi arrasat això. Imagina't si cau una ciutat. Si cau a Barcelona, arriba fins a Saragossa, quasi. Ara m'ha agafat por, Vull Vull dir, no buscava això, buscava potser només el No, bright side vinga, del futur. anem a la part més positiva. Vam viure ja una revolució fa un anyet i mig o dos que va passar molt subtilment, però hem arribat al futur. I va ser quan SpaceX, o Elon Musk, el cap de la companyia, va llançar un Falcon, el Super Heavy Falcon, que es deia. Ho vaig veure per YouTube, N'he vist més d'un ja. Jo el vaig veure en directe. Live. Jo el vaig veure en directe i estava... Això fa molt d'expert, No entendre-hi res i mirar el live. M'ho vaig trobar, Jo ho vaig veure en directe i estava amb una copa de vi, en plan, que surti bé, i va sortir a mitges, però El bueno. Falcon 9 vaig veure, 9 potser? El 9... No, però aquest era el Super Heavy, que portava tres etapes i tal. no dic La qüestió principal aquí és que són reutilitzables, que això fins ara no havia funcionat. I el fet que sigui reutilitzable baixa els costos d'anar a l'espai, que són molt alts. Això, amb el temps, es perfeccionarà i ho farà molt barat. I que faci barat democratitzarà anar a l'espai. I anar a l'espai té molts avantatges. De fet, és l'única activitat humana, i això hi ha estudis que ho demostren, estudis financers molt importants, és l'única activitat, anar a l'espai és l'única activitat humana que reporta $12 per cada dòlar invertit abans de 10 anys. Ens surt a compte invertir en l'espai. Llavors, aquesta va ser una revolució perquè va democratitzar molt aquest accés. Ara hi ha Blue Origin, que també competeix amb això. No només les agències públiques, que al final són dependents de la inversió en ciència i dels ministeris i de més, les empreses privades faran que hi hagi una competència sana en aquest sentit per poder arribar-hi. I evidentment, jo crec que nosaltres, per la que tenim i tal, veurem colonitzar la Lluna i probablement veiem una base permanent a Mart. No estic segur del tot, però jo crec que començarem a veure. Però que veurem que arribarem a Mart, segur, tot i que és molt difícil. Llavors, jo tinc esperances en això, tinc esperances en la raça humana i crec que, a més, la història ens ho demostra, que podem fallar molts cops, però si se'ns fica algú entre ceja i ceja, com es diu, arribem allà. I ens convé. Puc preguntar, anem bé, no? Quines dificultats hi ha per arribar a Mart? O sigui, dius, és difícil? A part de la distància, que suposo que és... Sí, les dificultats principals són dues, que a priori no ho sé, ningú hi pensa. Una és com vius durant el trajecte, perquè al final són pràcticament ara mateix 8 anys de viatge. Oxigen, aliments i radiació, com et protegeixes de tot aquest camí. La radiació és el segon tema que volia comentar, però hi ha un encara pitjor. Com tornes? Com radiació? A part de com tornes... Entenc que no tornes. Entenc que no tornes. Moltes coses. Aviam, a part de com tornes, que és molt important i és molt interessant, aquí ha sortit algú aeronàutic pel mig, hi ha una part que encara que és molt humana, i és com gestionar els conflictes durant 8 anys a una nau. Van fer una prova en el desert d'Utah i el resultat va ser que van acabar tots molt bojos només d'estar un any tancats. Vull dir... Però perquè sabien que podien sortir, és una variable... Però aquest és el gran perill, Allà no pots sortir. El gran perill és com gestiones els conflictes durant tot aquest temps. I l'altre és la radiació, que deia en Pau, i és que hi ha a l'espai hi ha radiació que emeten les estrelles i a més, i radiació molt perillosa, i nosaltres estem protegits inclús a curta distància per anar a la Lluna, perquè hi ha uns anells magnètics que ens protegeixen i a més. Però un cop sortint d'aquestes zones, que es diuen anillos de Van Halen, la radiació és molt perillosa. Molt perillosa. Igual arribaríem morts. Arribaríem morts. Necessitaríem oncòlegs a Mart. Vaig a fer un exercici que em queda molt malament en el meu personatge, que és el de tallar el rotllo. És el del cambrer que diu que ha sigut l'última copa i que tanquem la terrassa. Amb l'Alberto jo crec que sempre passa el mateix, que és que et quedes amb ganes de més, però jo crec que la bona notícia per tothom que ens escolta és que en breus tindrem un llibre per poder saber això i moltíssimes més anècdotes. Per tant, ens quedarem esperant que surti, que es publiqui definitivament aquest llibre. I nosaltres, per tancar aquest programa, jo crec que ja ho saps, donem 3 opcions als convidats, perquè a més ens consta que ets oient del programa, que molt ràpidament, primera, cantant en directe una cançó de l'Oreja de Van Gogh,
som fans. Segona, un speaking del First. Tinc per aquí darrere 3 imatges i tu mateix descrius en anglès com si fos l'speaking del clàssic examen de Cambridge. I la tercera opció, que és el no ets tu, sóc jo, on has d'improvisar una ruptura en directe, és a dir, carinyo, hem de parlar i deixar algú ara mateix aquí. Llavors jo trec la música per posar-te tota la pressió a tu i a partir d'aquí tu mateix ens dius. Jo la ruptura, trio. Però sin hesitating, molt clar. Però tenim banda sonora, o no? La tenim. La tenim, Alberto? Comencem. No hi ha manera bona de començar això, sempre. Carinyo... Els oients no l'esteu veient, però està molt consternat. O sigui, com físicament la seva postura ha canviat, la cara també s'ha acomodat a la ruptura. Estarà acostumat a deixar gent? Aviam, espera't. Carinyo, pots parlar? Va. Res, no. No sé si t'agafo bé, però és que ja fa temps que... Alberto? Un moment, t'envio un altre àudio. Espera. Ara, perdona. És que t'anava a dir que... Mira, fa temps que volia dir una cosa important, que és que, mira, no sé, fa dies que no ens veiem... No sé, tu no penses que la màgia està pagant una mica, que no és el mateix que abans, tu ja saps que... Alberto, què fas? No sé què ha sigut esto, ha sigut algo raro, no sé, espera't, t'envio un altre àudio, un moment. És que sí, els veïns que estaven per aquí fent una història rara i tal, i de més. Res, bueno, no sé si val la pena que quedem per parlar, i a més jo el que et volia dir és que al final, no sé si ja hem arribat al final... No sé, és que m'està fallant el mòbil, la veritat és que és una cosa molt estranya, no entenc realment què està passant, que m'he de tornar al Pro Evolution, que és que m'està esperant un col·lega, que estem aquí jugant i de més, i clar, ja m'entens, que ho deixem si vols, vale? Ho deixem si vols, no, ho deixem perquè jo vull, que sí, de cas ja parlem un altre dia, vale? Ha sigut molt maco. Sí, ja voy. Alberto, moltíssimes gràcies per ser aquí i per venir a fer una copa amb nosaltres. Veure sols hagués sigut més avorrit i sense cap mena de dubte que menys interessant. Torna quan vulguis i recorda, la pròxima copa la pagues tu. Moltes gràcies. Fins dimarts que ve. Vamos! Paulanya! Bona. És a dir que he descobert el directe. Però tu també.